La Biblioteca de la Bòbila segueix amb el cicle que mostra la relació entre el cinema negre i la boxa. Aquest divendres projecta Nadie puede vencerme, de Robert Wise, una pel·lícula del 1949 sobre un boxejador madur en decadència que decideix seguir boxejant per demostrar-se a si mateix que no està acabat.